Plouen poemes. Història d'una fulla. És la història d'una fulla que quan plou es mulla. Plou i es mulla. Plou i es mulla. Si torna a fer el mateix, la fulla serà un peix. I ara fem aquesta història al revés. Però el peix, si desplou, es desmulla. Es desmulla. Es desmulla i així mateix torna a ser fulla.